És dolenta, però dona molt de joc. A veure si en surt una més o menys bé. Això és amb increment, vale. 3 més 2, cap problema. Amb un 2306, no m'he quedat amb com era, amb quan tenia l'anterior. No m'he fixat en quan ho tenia l'anterior, però bueno. Aquesta variant, bueno, hi ha moltes variants, no? Però hi ha una que m'encanta, que és al final amb H3. De moment, això està així, vale? Si em fan cavall C3 d'hores no m'agrada tant, si em fan aquesta sí que m'agrada tant, vale? Perquè ara cavall C3 venim aquí, i aquesta, bueno, pues anem a provocar una mica ja l'enroc curt i entregar aquí, vale? I entregar aquí a veure què tal. És dolenta, però dona molt de joc, i tampoc és tan fàcil de... I ara entreguem aquí, tal com havíem dit. Tampoc és tan fàcil d'aturar-ho amb blanques, No és tan fàcil, perquè la torre ve molt de pressa per aquí, i per aquí, o per aquí, depèn del cas. L'alfil també ve molt de pressa per aquí, el cavall també ve molt de pressa per aquí. Crec que una de les millors és alfil F4, perquè ja el tens aquí defensant H2, i contra l'alfil F4 crec que m'agrada aquesta per posar pressió sobre D4, i també va molt de pressa per aquí, no? I aleshores el mat l'estem mirant aquí baix. Vale? Si cavall C3 o qualsevol, la que més m'agrada és el fil aquí, però contra alfil F4 jo crec que aquest caminet està bé. Crec que aquest caminet val la pena provar-ho. I a més, torre aquí també permet un alfil aquí per canviar aquest parquet, no? Que ara aquest és el que és el que fa tasques defensives i tal i qual. Vale? Ara podem fer aquesta, simplement amb cavall aquí, aleshores ja ho atura tot, no? Ja ho aturaria tot, però es deixaria aquest peó. Vale? De moment seguim desenvolupant perquè ens anirà bé tenir peces per aquí, i de fet, si venim aquí amb aquest alfil, l'hem de treure d'aquí, aquest alfil, per tant, el fil de 6 té pinta de que caurà, de que acabarà caient el fil de 6. Té pinta de que el fil de 6 caurà per canviar aquest alfil que no està fent res per aquest que està fent unes tasques defensives molt importants, perquè si no estigués aquest alfil faria cavall aquí i cavall par. Llavors cavall par es deixa mat, no? O torre par directament, és igual, no, perquè cavall par és més dura perquè també estàs tocant aquest, no? I si decides no capturar, doncs captures tu i aleshores després ja fas el mat, amb cavall G4, no? Però bueno, això, les fletxes, que a vegades no moc les fletxes no poso les fletxes i moc, i aleshores perdo per això, no? Per aquesta ximpleria. Molt bé, està mirant de fer el fil aquí, i aleshores amagaria la dama per aquí, suposo. Amagaria la dama per aquí i a qualsevol salt de cavall li cauria el peó, no? Llavors fem això, em sembla correcte. Primer, si vol canviar, canviem. I si el fil aquí faria dama aquí, i a qualsevol salt de cavall ell s'acabaria deixant aquest peó, suposo que s'acabaria deixant aquest peó. Venim aquí, no? A qualsevol salt de cavall per canviar les dames. Al final del dia tindré més peces aquí, no? Aleshores, canviem les dames i capturem el cavall, no? Canviem les dames, capturem el cavall, i aquesta torre està indefensa, no? El que passa és que aquest també estarà indefens. A veure, amb què capturem, no? Amb el fil hem de capturar. Aleshores cau la torre, però cau aquest cavall també. Bueno, no, l'ideal seria que fes el fil par, cavall par, no? Però si fa peó par, torre par, peó par i peó par, no? Bueno, i com queda la cosa? Dues torres i cavall contra torre, dos alfils i cavall, i uns quants peons, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6 contra 3. Bueno, diu que tinc avantatge de més 2 punts, o sigui que bé. Podria mirar de venir aquí per menjar-me aquest, però el cavall així clavat va bé, no? Un cavall així clavat va bé, i si seguim clavant peces, doncs també pot estar bé. A veure, ens toquen aquí, ara sí que... torre de 2, cavall par, no? Tan fàcil com això. Doctor de Vuitema gives you the patron wings for 1 month. Home, doctor, moltes gràcies, quedarà bé. Després em faré, li donaré una d'aquestes donacions eternes, no? Una d'aquestes donacions que... A veure, que puc posar-lo aquí, després aquí, va, sí,
aquí i després aquí, no? Per mantenir encara aquest cavall aquí limitat i per intentar guanyar el peó, no? Perquè el que faci aquí toquem l'alfil i el deixonsis i ja estaria, no? El fil deixonsis ja estaria i guanyem el peó, sí, yes, no, maybe, vinga, va, som-hi, toquem l'alfil, toquem el peó i té pinta que guanyarem el peó, no? I aleshores ja serà un altre peó per la causa. I anem sumant peons, que sempre va bé, que en el fons tenim una peça menys, vale? Que és o sigui, són una torre per dos alfils, en veritat els dos alfils són com una mica millor, no? que una torre, llavors necessitem tota l'ajuda en forma de peons que puguem obtenir. Ara, el fil aquí és emprenyadora, però ens dona un temps, no? Ens està regalant un temps d'aquí important, això està defensat, un temps important perquè haurà de tornar a perdre un temps amb l'alfil, vinga, va, som-hi. Vinga, un tempo és un tempo. I després tenim aquest tema, no? De tocar l'alfil, que aquest peó, o sigui, aquest tema m'agrada bastant aquest tema, yes, no, maybe, yes, no? Aquest peó està clavat i tenim dues peces tocant aquest alfil, vale? I després fins i tot podem saltar aquí tocant el deixonsis, buscant noves caselles, no? Des de G4 tocaríem F2 amb dues peces. Ara, doncs, interessant aquesta. Interessant. El fil aquí, escac, i després això per aquí, per allà. Aquest cavall aquí emprenya una mica, Anem a... Ui, tant que emprenya, que em deixo les coses, no? Venim aquí a defensar, clar, evidentment, i ara què? No, ara no et crec, Ara s'ha autoclavat, ara no t'estic creient, llançar això amunt, el fil par, no ho acabo de veure clar. Llançar això amunt, potser el millor és cavall par i peó amunt i seguir avançant aquest peó per tocar-lo definitivament, no? Seguim avançant aquest peó, però aleshores el cavall ve aquí, no em ve de gust que vingui tan fàcilment aquí, no? Perquè un cavall centralitzat és un dolor de mueles, i aleshores prefereixo doblar les torres perquè aquest peó és difícil de defensar, no? L'haurà de defensar amb cavall aquí i és molt trist. I la torre no es pot moure pràcticament, la pot posar aquí per intentar una mica de contrajoc, però aquest peó està defensat, ultra defensat, vale? I ara el problemilla, no? I ara aquest alfil també l'expulsarem d'aquí, no? Amb B5 i A5 i A4, no? I l'anem expulsant. I aquesta torre no passa d'aquí, vull dir, ja està, no? No hi ha perill, no? Tots aquests tres peons fan una bona caseta de rei. Aquesta partida sí que m'ha agradat, aquesta sí que igual sí que va al YouTube, vale? Que ja ha mogut i jo sense adonar-me'n, Jo sense adonar-me'n. Capturem aquí i a veure si aquests dos peons coronen, no? A veure si s'ajuden l'un a l'altre i acaben coronant. A veure, avancem aquest... mira com ve, Com ve a apretar, però bueno. A veure, si fem així, si fem aquesta i captura i venim aquí, estem a Sant Mat, a veure, no, que es vol escapar, anem a coronar. Aleshores ja anem a coronar i aleshores perdem aquest peó i l'altre, escac i coronem i ara sí que no m'ho crec, I ara sí que això ja està, No et crec, a veure, que em deixo aquest peó, mira, tu, anem a seguir coronant i ja està. Anem a seguir coronant, si vols venir aquí, vine, cap problema, amb l'increment no m'ho crec això, no m'ho crec. Venim aquí, tal, l'escac amb el cavall, cap problema, i això està tocat, no perquè està defensat, però aquest avançarà i seguirà avançant i ja està, no? Ara sí que aquest està tocat, capturem, clavem, vale? Sempre va bé clavar, i només li queda moure el fil, però això té pinta de matar en dues, no? Molt bé, bona partida.